dels teus companys de l'institut, de tota la comunitat educativa de l'IES L'Olot d'Urgell, i en reconeixement de la teua llavor docent i en agraïment per la teua amistat i estima, no et diem pas adeu, sinó fins a sempre, perquè és en el nostre record i en els nostres cors on continuarem sentint la teua presència, perquè sempre et recordem a l'institut entre nosaltres, en aquelles profundes, constants, inacabables converses. Amb la teua radical, per natural, catalanitat, amb la teua sentida espiritualitat de fons, amb la teva humil saviesa de mestre, comentaves amb tothom que intentava amb la conversa actituds dignes i mesquines, fets petits i grans, escrits curts i llargs. Fins a sempre, mossèn Malé, t'estimem. Serà ara el sí.